Doncs miri, vaig haver de contraposar dos deures que tenien magnitud diferent. Un deure era evident, claríssim. Uns mandats parlamentaris explícits i reiterats. I un moviment que estava en marxa que anava molt més enllà d'un govern o d'una administració. Amb moltíssima gent compromesa. A l'altre costat tenia un deure que era el d'atendre una resolució del Tribunal Constitucional, que era un deure que en la mesura en què vam demanar aclariments vàrem entendre que l'havíem complert. I per tant era un deure imprecís en la seva formulació, no requerit amb totes les formalitats, no reiterat, pendent de la resposta dels aclariments, quan l'altre deure era un deure major, davant de l'enorme mobilització que hi havia, de les expectatives que hi havia, insisteixo, dels mandats parlamentaris explícits i reiterats. I un governant, senyor advocat, un governant doncs, ha d'equilibrar la importància de les coses i de les seves decisions. I jo vaig entendre que davant de la impossibilitat de suspendre determinades coses, davant de la indefinició de la comunicació del Tribunal Constitucional i davant de l'evidència i de la magnitud del que estava passant en el país, el meu deure era que aquella jornada es pogués celebrar amb condicions de normalitat democràtica, de normalitat cívica, de seguretat ciutadana i de pau i ordre social.